Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Moment per la cultura, com cada divendres aquí a la sintonia del Tarragona 100%, a Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui per parlar de música i d'un concert molt especial, per parlar d'això i de moltes altres coses, un concert molt especial que tindrà lloc el dia de Sant Jordi, el 23 d'abril, al Teatre Tarragona. Un concert a càrrec del baríton tarragoní més internacional i més conegut a tot arreu, com és l'Àngel Òdena. Avui ens acompanya en aquests estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Àngel Òdena, bon dia i benvingut. Hola, bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. També ens acompanya, com cada divendres, com cada setmana en aquest programa, l'Adrià Recasens. Adrià, bon dia. Bon dia. Abans que res, Àngel, un any de pandèmia, abans de parlar de concerts, d'actuacions i de la feina, com ho estàs portant? Com t'ha afectat a nivell personal i a nivell professional la Covid-19? Bé, jo crec que a nivell personal, com la gran majoria de gent, amb la restricció, lògicament, de veure amistats, família, etc. Jo he passat el Covid, la meva família ha passat el Covid. Jo veig que ho vaig passar pitjor de tots, però bé, aquí estic. I diem-ne que jo crec que sobretot ens ha afectat molt psicològicament, no? Un canvi de vida brutal. Hem tingut que mai ho havíem passat nosaltres, ni els nostres pares ni els nostres avis, potser una situació d'aquestes així, no? I a nivell professional, com pots comprendre, moltes coses anul·lades, suspeses, posposades, algunes sí, algunes altres no, i sobretot que no veus el final, no? Perquè si et diguessin, mira, a partir de tal mes tot tornarà a mi no m'agrada parlar de la nova normalitat, el que volem tots és la normalitat d'abans, no? La nova normalitat, què vol dir això? Una cosa és parlem de canvi climàtic, etc. Això és un altre tema. Però en quant a la pandèmia, jo crec que tots volem tornar a la norma, de poder-nos abraçar, tocar, donar-nos petons. I de no fer les entrevistes amb mascareta. Clar, no? Home, tornar a lo que era fins a lo que havíem conegut nosaltres. I jo tinc 52 anys, no passa, i el que he viscut durant 52 anys, i crec que vosaltres igual, no? Volem tornar en aquella normalitat. Després hi ha altres coses a la vida que canviarem, no? I intentarem canviar. Però en quant això de la pandèmia, ostres, és que ha sigut una mica dur. Esperem que amb el tema de les vacunes, sembla ser que és l'única solució que tenim, no? Pues, a veure si... També en la nostra... Sí que és veritat que a nivell espanyol, el que són els teatres d'òpera i auditoris, han seguit funcionant i, en canvi, no s'entén com a la resta d'Europa, no? Quan a nivell cultural no hi ha contagis. Pensa que els teatres és el 50% les que venen les entrades, no? Llavors la gent està molt separada. Però Alemanya està tancat, Itàlia està tancat, França està tancat... Jo no ho entenc. Però bé, no sé. Deixen al carrer moltíssima gent. De fet, el mes de febrer viatjaves, no?, a Finlàndia, sí, amb l'objectiu d'estrenar temporada a l'Òpera Nacional a Helsinki, sí, sí, amb previsió d'estar 7 mesos i la cosa... No eren 7 mesos, és que algú va... No eren 7 mesos, eren un total pràcticament de 3 mesos entre assajos i funcions, perquè allà eren unes 10 funcions que estaven molt separades una de l'altra, i llavors, i la meva idea, si no hi hagués la pandèmia, doncs era... Hi havia 2 o 3 vols diaris des de Barcelona, doncs anar i venir, perquè igual a vegades d'una funció a l'altra hi havia 10 dies, no?, llavors podies tornar, etc. Que passa que, bé, comentava abans, el tercer dia d'estar allà ja van decidir que posposaven les funcions pel tema del Covid, i aquestes coses que un no les entén, no? Va arribar a un punt, ja estàvem... Però volien que féssim tots els assajos fins a l'assaig general. Nosaltres sempre funcionem un mes d'assajos i cada vegada vas evolucionant més, que els últims dies són assajos d'orquestra i fas el pregeneral, general, i llavors ja venen les funcions. Però volien que arribéssim al general i va haver una persona que va tenir Covid, no sé quina persona, algú del teatre allí, i que no es podia estar a l'escenari tanta gent junta, i van tancar-ho. El curiós és que després anaves a una cantina, que és fabulosa, la cantina que tenen allà per dinar i tal, i dinaves tan normal i sense mascareta amb tota la gent allà. Jo aquestes coses no les entenc. Mm-hmm. I després d'aquesta experiència a Finlàndia, ara tens altres projectes sí. Fora del país o no? O precisament... No, ara tinc... Perquè, clar, amb França i Itàlia i altres països, no? Tancats... Estan tancats. Llavors, clar, quan estan tancats és que no, projectes n'hi ha pocs. El que són projectes aquí, sí, ara he d'anar... A part del concert aquest de Tarragona, després he d'anar a Palma de Mallorca a fer Il Trovatore, que són 3 funcions, després a Oviedo a fer una altra òpera espanyola el mes de juny, després al juliol tinc concerts i després a l'agost he de... Bueno, perquè clar, juliol i agost tinc diversos concerts, que aquests concerts espero que sí que es faran, i després he de tornar, perquè a Finlàndia el problema és que ho he posposat a finals d'agost, principis de setembre, però jo estic ocupat fent una òpera, el Nabucco a Oviedo, l'òpera d'Oviedo, i llavors m'han donat permís per poder fer 2 funcions, i pujaré a fer 2 funcions, i bé, si el Covid, què sé, si ens deixa, és que
És una situació que no pots fer gaires projectes a temps vista, a mesos vista, ni tan sols. O sigui que... Clar, precisament la incertesa fa que no s'hi aposti, no?, per programar, perquè no se sap com evolucionarà això. Bé, us afecta el sector. Clar, la gent, hi ha gent que sí que s'ha arriscat, i aquí a Espanya els teatres el que fan són moltes proves d'antígens. Per exemple, el mes de desembre vaig estar al Liceu fent la Traviata i et feien proves d'antígens... No, antígens, perquè era aquesta així ràpida. Pues vaig assajar molt poc i vaig fer quatre funcions, pues crec que m'han fet tres de test. Vull dir que hi ha tot el personal... Bé, han agafat uns protocols que crec que funcionen, no? I a altres llocs no. Sí que és veritat que potser aquí a nivell espanyol ho fan els teatres on tenen un pressupost més alt i que poden funcionar el 50%, però és evident que hi ha teatres que el 50% no els hi surt a compte, no? I el 50% de capacitat de públic, no? També un es planteja, però no ho sé, la veritat, es planteja, bueno, si tots aquests teatres i auditoris públics ja tenien fet el seu pressupost i ara ho han cancel·lat, on han anat aquests diners? Perquè aquests diners, teòricament, hi eren, no? Estaven pressupostats, no? Són aquestes coses que un no ho critico, sinó senzillament és que ho desconec. Uh-huh. Però t'ho planteges, i no només a nivell espanyol i català, sinó a nivell europeu. Entonces, pensa que a Alemanya hi ha 80 teatres amb plantilla fixa, vull dir, Alemanya és una barbaritat. I clar, estan tancats. El que passa que molts d'ells tenen, tant els cantants com els músics, els ballarins i tal, són fixos i sé que els estan pagant el sou, no? I clar, ells deixen de recaptar diners, perquè allí hi ha molt de públic, també. No sé, és complicat. Aquí els teatres no estan tancats, afortunadament, des de fa mesos. I per exemple, ara tens aquesta cita que dèiem, no?, a Tarragona, sí. El Teatre Tarragona, sí. El dia 23 d'abril. A més, sí. És un dia sí. especial, el dia de Sant Jordi al vespre. Sí, sí, sí. Què suposa tornar a actuar Bé, a casa home, teva? Bé, em fa molta il·lusió, perquè en el teatre aquest el vaig, entre cometes, inaugurar, i després vaig cantar-hi una de les òperes que venien dels Amics de l'Òpera de Sabadell. I bé, amb els 5 anys, crec que... No sé, que no me'n recordo quants anys fa que està obert, o més, potser. Més. No hi havia cantat més i em fa molta il·lusió, la veritat. I fer un repertori que crec que serà ben xulo i ja et dic, tornar a casa, pues, em fa molta il·lusió. És una llàstima que la situació de pandèmia fa que, a part que estigui el 50%, molta gent, sé que no només aquí, sinó en molts llocs, o compra a última hora les entrades, o molta gent se tira enrere, no? Perquè per aquesta inestabilitat que no sabem què passarà, clar, això. Però jo, a veure, admiro l'Ajuntament, que vol tirar endavant la programació, i crec que és el que s'ha de fer, intentar tenir certa normalitat. No? Deies que és un repertori molt xulo, has dit. No, bueno, no, perquè... Explica'ns una mica què cantaràs. És, la veritat és que en el programa està posat que el pianista és Miquel Ortega, però ell no serà al final, perquè no pot, és Alan Branch. El Miquel Ortega, deixa'm només dir, ell és un, a part de pianista, és un gran compositor i un gran director d'orquestra, i que afortunadament per mi, crec que per la ciutat, ha vingut a viure a Tarragona per motius personals, que ell és de Barcelona, ha viscut a Madrid, a Màlaga, a molts llocs, i ara ha vingut a viure a Tarragona. I amb ell estem, ell com és compositor, té tota una sèrie de moltíssimes cançons, té òperes inclòs composades, és un crac. I vam agafar moltes cançons seves, i a part també de cançons de Toldrà, i farem tot un, bàsicament el concert es basarà en aquest tipus de cançons, no? Que són, la veritat és que són meravelloses, i tenim en el cap també poder fer un disc de totes les seves cançons, no? No de totes, perdó, de les cançons, perquè ell té en català i en castellà, i en aquest cas ho faríem en català. Però per això et dic que per mi és molt especial, perquè a més la música és superatractiva. A part de, lògicament, cantar òpera, zarzuela, que ja forma part del meu repertori habitual, no? Mm-hmm. Quina valoració fas, abans si feies referència, sobre la projecció, l'aposta i el consum que hi ha d'òpera en el nostre país respecte a l'exterior? Home, a nivell català i espanyol, a nivell català, diguem-ne que evidentment tenim el gran Teatre del Liceu, que una mica ho acapara tot, després hi ha els Amics de l'Òpera de Sabadell, que fan han fet una feina extraordinària durant moltíssims anys, i a nivell espanyol, evidentment, també hi ha uns certs teatres que funcionen. Valoració és complicada. Lògicament, comparat amb Alemanya, Alemanya té una tradició moltíssim més ampla, a Itàlia també, França també, o sigui, hi ha molts més teatres. I molts més teatres significa moltes més orquestres professionals, molts més cors professionals, és indústria cultural, això, al final, no? I molta més gent que es dedica professionalment en això. Aquí no és així, i a més, a nivell dels artistes, amb el hàndicap important, i això és una reivindicació, però que jo crec que ja és inútil, és que
podríem dir que un 80% de la programació, la gent que hi canta i la gent que dirigeix orquestra i els directors d'escena, etc., són estrangers. Llavors, inclús amb la pandèmia, que dius, bé, que s'ha d'ajudar és el sector d'aquí, doncs no ha sigut així. No, és que els contractes ja estaven fets. Jo l'any passat havia d'anar a cantar a Itàlia una cosa molt important, en un festival molt important, va venir la pandèmia, el festival es va fer reduït i tal, però van prescindir de mi i només van agafar italians. Bueno, de fet, era una òpera on hi havia la Ino Arteta i un que es diu Marcelo Álvarez, un tenor argentí boníssim, de gran nivell mundial, i ho van canviar i van posar només italians. No? Aquí no es fa. Aquí això no és, i tenim un gran hàndicap. Perquè jo no em puc queixar, perquè he sigut una persona que he treballat molt a nivell català i espanyol, però els pocs teatres que hi ha, damunt un, ja et dic, un 80%, 75%, i els polítics, lògicament, els responsables polítics, això no ho controlen, i es va crear un sindicat, ara, arrel d'això, un sindicat d'artistes, però, no sé, la lluita no ha anat gaire per aquí, que jo crec que seria el principal, no? Vull dir, sobretot en època de pandèmia. No pot ser que vinguin americans, i amb tots els respectes, han vingut americans d'Estats Units i tal, a cantar, quan la gent aquí, hi ha gent que ho està passant molt malament, i gent molt bona. Uh-huh. Això té els seus responsables. Això vol dir, per exemple, que veus difícil projectar la carrera a nivell internacional? És a dir, que serà més difícil, encara que la situació sanitària es vagi millorant? Bé, vols dir que pot haver-hi menys flux d'artistes entre països? Jo això no ho crec. No. Evidentment, per exemple, i parlo perquè l'experiència l'he viscut jo, diuen que estaven tancades les fronteres amb Estats Units, etc. I aquí jo tinc companys que viuen als Estats Units que han cantat amb mi. I com ho han fet? No ho sé. M'imagino perquè tens un... A veure, si tens un contracte de treball et deixen viatjar, però és veritat que també els vols crec que s'han anul·lat molts. I... No ho sé. Evidentment, si passa la pandèmia, tot tornarà a una certa normalitat. També, abans de la pandèmia, és que això que he parlat jo no era de la pandèmia. El problema és que amb la pandèmia s'ha agreujat perquè en lloc de donar canxa, entre cometes, a la gent d'aquí, han seguit donant-li el que feien abans, no? I a més amb una contrapartida encara més complicada, que és que molts grans noms, com tot està tancat, estan lliures. Llavors, doncs portem-los aquí, que damunt deuen venir, em perdoneu, més baratos o a preu de saldo, no? I clar, jo ho entenc com a programador, no? Però com a país no, això no es pot fer. I s'ha fet, és així. Bé, és dur. Jo crec que quan tornem a la normalitat, doncs tornarà aquesta, no sé com dir-ho, jo per mi és provincianisme, no? De pensar que... Ara he estat a Finlàndia, no?, assajant. Pues, jo i un altre company de Saragossa, però que ell viu a Alemanya fa molt de temps, érem els únics que no érem d'allà. Tota la resta del cast era d'allà. T'agradarà més o menys un com canta, com deixa de cantar, és igual. I com dirigeix, és igual. Aquella gent aposta pels seus, no? I ho trobo bé, la veritat. Mm-hmm. Jo ho trobo bé. Després diuen, no, és que no és un teatre prou internacional. Bé, sí, és que... Què es tracta? Jo la indústria cultural l'entenc així, que has de, els diners, entre cometes, els has de repartir amb la gent que, per poder viure d'això, no? I poder seguir produint, no? Bé, ja... Per anar acabant, Àngel, i tenint en compte que encara que ara no hi visquis en el dia a dia a Tarragona, però, en fi, continues tenint... No, hi visc totalment... Tot. Però ho vius molt. Com veus la cultura a Tarragona, el panorama cultural? Bé, la pandèmia crec que ha canviat moltes coses, però també crec que potser... O sigui, el problema que hi ha hagut sempre aquí a Tarragona, sobretot en l'àmbit meu, és que els polítics, en general, em sap greu dir-ho, tenen poca idea de tot això. Llavors el que han de fer és rodejar-se de gent que més o menys ho controli, no? I això ho ha dit per algun polític que en el seu moment m'ha dit que estava de regidor de cultura i m'ha dit, mira, és que jo tot això no en sé. No? I jo dic, bueno, però escolta'm, si vols jo t'ajudo, no? Desinteressadament, lògicament. Després no m'han trucat. Però bueno, això ja és una... Jo crec que hi pot haver un cert canvi i crec que s'està notant. I no és ara per... Però crec que el que deien en campanya electoral, que la cultura s'havia de posar al centre de les persones, etc. Jo crec que això ho estem veient, tot i que la pandèmia, però crec que a altres nivells crec que hi haurà notícies properes molt bones, però pel que sé jo, però el centre d'art ara es farà nou aquí baix a la Tabacalera,
Sé que hi ha un pla de biblioteques, a nivell d'arts escèniques doncs sembla ser que la cosa tira endavant, i altres notícies que sé que vindran. Llavors, jo que estic veient que sí que ho estan intentant potenciar. Passa que m'imagino que, pel que jo sé una mica, imagino que tots ho sabeu, a vegades els ajuntaments tenen una burocràcia, si es pot dir així, molt, molt estancada, i certs, com dir-ho, hi ha certes persones que, no només al nivell de cultura, m'imagino que deu passar en altres àmbits, que la cultura ha de tenir una certa flexibilitat en els seus treballadors. M'explico. No pot ser de 8 a 3, perquè després si tens una actuació al vespre, aquell funcionari no pot estar de 8 a 3. I això passa en bastants ajuntaments i crec que ha passat en el de Tarragona. I aquestes coses s'han d'intentar canviar. I en el teu àmbit, veus alguna millora? O fins i tot tu has promogut alguna iniciativa, alguna millora, algun projecte? Jo crec que en un temps se sabrà. Ara no es pot dir. Però... però tens alguna idea al cap, doncs? Sí, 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 sí. Però bé... I ja l'has explicat a l'Ajuntament, a l'alcalde, que és el conseller més de Cultura? Més o menys. I jo crec que sí, que algunes coses hi hauran canvis, però sobretot a mi el que m'agradaria que els canvis fossin... Mira, l'altre dia, permetem que faci un... No va per aquí, el que està parlant amb l'Ajuntament, però una cosa que crec que seria primordial. A Tarragona no tenim una cosa que és bàsica per mi, a nivell cultural, música, que em dedico jo, una orquestra simfònica pròpia. A Tarragona, quan dic Tarragona, dic a l'àmbit de Tarragona. Si us fixeu, Tarragona té dos o tres teatres, Reus també... han obert sales o teatres, bueno, té Auditori Vilaseca, Salou, Hospitalet de l'Infant, el Morell, la Pobla de Mafumet, Riudoms, a Torredembarra i a Cambrils estan així mig parats, però... O sigui, hi ha tot el que és el Camp de Tarragona on, amb certs equipaments culturals bons, i en canvi els hi hem de donar vida. Jo crec que des de la Diputació o des d'on fos podríem crear aquesta orquestra simfònica pública que dona, sobretot per una cosa, perquè els nois que acaben... Tu acabes la universitat a Tarragona, en qualsevol àmbit, i més o menys pots tenir algun tipus de sortida dins el Camp de Tarragona. Tu ets músic i a nivell interpretatiu no tens cap sortida. Has de marxar fora d'aquí. Jo crec que és molt trist, això, no? I poder crear una orquestra simfònica pública... Sí que hi ha altres projectes que són privats, que són, bé, són persones que els han tirat endavant individualment, però jo crec que amb les coses... més públiques, més que hi hagi una institució pública darrere i que sigui sempre la institució qui ho controli tot això, no? Bé, això és una idea que tinc al cap, però bé, n'hi ha d'altres. I una altra idea podria ser un cicle de concerts o un festival de música? Bé, sí, sí, jo crec que... Bé, a veure si podem lograr alguna cosa xula, perquè és que, a més, jo tinc 52 anys, crec que doncs, potser fa 40 que tinc una consciència molt així, molt tarragonina, encara. I sempre hem parlat que aquesta ciutat té molta potencialitat, però potser n'hi ha prou, que anem, en vez de la potencialitat, anem a la realitat, no? Fem-ho real, això. De les paraules als fets. Home, perquè ja fa molt de temps, i passen uns, i venen els altres, i sembla que només, em perdó, però que els interessi la seva cadira, i poca cosa més. No, home, no, canviem-ho, això. Molt bé, ja veiem que Àngel Òdena té moltes idees al cap i que algunes potser es poden fer realitat en els propers mesos, però de moment el que tenim és un concert, sí. El dia 23 d'abril, que sí. És el més... Sí, i que la gent vingui. I que no tingui por, perquè sé que al final la gent ho compra totes les entrades a última hora i tal, però que vinguin perquè ens ho podem passar bé, i jo també. O sigui, a dos quarts de nou del vespre, sí. En horari pretoc de queda. Sí, no? Ostres, és veritat. Sí, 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 sí. El divendres 23, que és per posar un bon final a la Diada de Sant Jordi. A la Diada de Sant Jordi, sí, sí. 23 d'abril, divendres, al Teatre Tarragona, amb Àngel Òdena a l'escenari. Àngel, moltes gràcies per compartir aquests minuts. No, a vosaltres. Amb nosaltres. Gràcies, Adrià Recasens. Fins la propera setmana. Amb l'Adrià Recasens i amb l'Àngel Òdena, el baríton tarragoní més internacional, hem compartit aquests minuts aquí al Tarragona 100%, a Ràdio Ciutat de Tarragona, parlant de cultura, parlant de música. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.